pedimos ayudas para la vid, porque es el único cultivo que se ha quedado sin ayudas. I no pugues traure un rendiment a la seva faena. Nosaltres tenim que continuar vivint. El cuaderno de explotación nos va a matar porque en muchas zonas no tenemos ni cobertura. I la fauna salvatge ha passat a ser un problema molt greu. Ja ho han sentit, el crit d'auxili del camp s'ha escoltat al centre de la ciutat de Madrid. Uns 800 llauradors i ramaders han arribat de distintes comunitats autònomes per a demanar solucions i posar-li fre a una situació ruïnosa i irreversible. Zaida Ruiz, tu has estat amb els llauradors valencians. Què t'han dit? Doncs els ramaders i llauradors valencians reclamen ajudes directes per a pal·liar la sequera, especialment a les zones d'interior, on els cultius de la vinya, l'olivera i el cereal han sigut els més perjudicats per la falta de pluja. Diuen que les ajudes aprovades pel govern espanyol no arriben al camp. Altra de les principals queixes és la implantació del quadern d'explotació digital, una ferramenta que s'implantarà al setembre per a digitalitzar el sector i que els ramaders i agricultors no veuen amb bons ulls per les dificultats, diuen, d'aplicar-lo al sector del camp. Avui els més de 800 ramaders i llauradors vinguts de tota Espanya arremeten contra el ministre d'Agricultura i li demanen ajudes directes i contundents contra la sequera. Toc de claxon en la Puerta de Alcalá y un féretre a les portes del Ministeri per a simbolitzar la mort del camp. Estamos aquí porque estamos cabreados. Estamos cabreados con un ministro que ha abandonado al sector agrario. Ayer publicó un borrador de ayuda que son una vergüenza. A agricultores que van a perder 900, 1.000 euros por hectárea, le van a dar ayuda 25 euros por hectárea. 150 tractors que arriben de tot el territori espanyol, cadascun amb les seues calamitats, encara que tots en compartixen una, la sequera. Enguany s'ha perdut una part important de la collita d'oliva. Si parlem de cereals, pràcticament no han pogut segar per la sequera. És com si una persona treballés tot l'any y no pugues traure un rendiment a la seva faena. Pues pedimos ayudas para la vid, porque es el único cultivo que se ha quedado sin ayudas a causa de la guerra de Ucrania. I més reivindicacions, una estratègia coordinada per a lluitar contra la fauna salvatge. En temes de possibles contagis a les explotacions porcines. Ninguna de las administraciones hace nada y ahora con la sequía que hay se están comiendo las cosechas y los cultivos. I més temps per a digitalitzar el seu treball com els exigís la llei. Porque en muchas zonas no tenemos ni cobertura. ¿Cómo nos exigen una cosa que la tenemos que hacer digital si no tenemos ni cobertura para hacerla? I una última exigència, que les ajudes europees per impulsar pràctiques sostenibles en els conreus tinguen en compte la Comunitat Valenciana.